s'han celebrat. Així com esteu veient, s'han llançat literalment al carrer per a celebrar que les seues festes patronals ja són patrimoni cultural immaterial de la humanitat reconegudes per la UNESCO. Les celebracions han començat a migdia amb un doble homenatge. L'homenatge a la Mare de Déu de la Salut, l'origen d'esta festa, i d'una altra banda l'homenatge al poble d'Algemesí, que ha sabut salvaguardar i mantindre al llarg dels segles una de les festes més importants per als valencians. Al llarg dels segles, estos balls i estes muixerangues que remunten a l'època medieval. Per tant, un dia d'orgull i de celebració, i el premi, merescut premi, al tesón, a la constància, a la dedicació, a la participació multitudinària de tot el poble al voltant de la seva festa. Avui els tabals i les dolçaines sonen més fort que mai per acompanyar les muixerangues, unes torres humanes que simbolitzen avui aquesta unió de tot un poble al voltant de la seva festa. Al Algemesí es fa un homenatge. Són patrimoni de la humanitat i avui celebren el nomenament. Milers de persones se citen a la plaça Major. Cal agrair a la Mare de Déu de la Salut i al poble l'orgull de ser excepcionals. Un mèrit de tots, del qual avui, i amb motiu, se senten orgullosos. És molt el que representa tot això per a tots nosaltres i això ha sigut un títol que realment ens el mereixíem. Això és una festa fora de sèrie, perquè per nosaltres que estem acostumbrats és fora de sèrie, pels forasters encara més. La muixeranga toca el cel de la plaça Major. En processó, els balls despleguen les coreografies simbòliques, un protocol centenari que, a ritme de dolçaina i tabalet, ha coronat Algemesí en una llista d'excel·lència. I això bé mereix una celebració.